La multiplicitat de formes, diguem, i de tècniques que faig servir a la meva obra, doncs el per què? Segurament no hi ha un per què, sinó que és més aviat l'aventura del treball, el treball dia a dia i aquest element lúdic i aventurer que hi ha al propi treball fa que les coses vinguin una darrere de l'altra i una darrere de l'altra conformen en realitat una teoria. Es podria dir una poètica, però en aquest cas diguem una teoria també d'aquest llenguatge. Qualsevol de les tècniques o de les propostes o de la variació d'elements per poder treballar les porto sempre al meu terreny. I el meu terreny és el que tinc abastat, el meu terreny és un pam i mig. I amb aquest pam i mig sempre les coses tenen una seguretat. La paraula ja em fa més por. Diguem, jo puc escriure textos, puc incorporar trossets escrits, però sempre és la paraula atzarosa, aventurada i la paraula que entra en terrenys de descobriment del meu propi, de la meva pròpia narració, sense codi i sense fixació, sinó la paraula, diguem, la paraula lliure. D'alguna manera, jo, ja pels meus orígens, soc un pagès de l'art contemporani, que planta art. Planta art, és clar, aquest art espero que creixerà, que germinarà, que portarà. És com quan era petit que anava a regar l'hort. Clar, jo crec que l'art no ha de contaminar i crec que no de portar amb cultius transgènics que malmeten l'ecosistema. Ens trobem en les mateixes constants de tot, és a dir, tot és tot. Si bé l'art va sempre a contracor d'una societat i crec que en aquest sentit serveix, i serveix ho poso entre cometes, perquè ja sabem que no serveix ni té servituds, sinó que és una llibertat que ha de servir perquè també la gent sàpiga que és artista. Jo crec que en el meu cas no n'hi ha cap d'abstracció, és més aviat concret. Quan tu suggereixes alguna cosa és respecte a un referent que està al darrere. I aquest referent és la realitat. De petit en petit, i cada vegada més petit, i cada vegada més complex, i cada vegada més ric amb propostes, i de manera que el petit no s'acaba mai. I el gran, potser el gran potser és més efímer. I la grandesa del petit és d'alguna manera la que jo porto cap al terreny utòpic del desvetllament i de l'enlairament de paisatge interior ric i contundent. Jo pertanyo més al cinema experimental i coses que jo pugui abastar amb els mitjans que tinc a l'abast i que en realitat de vegades són, no sé, hem parlat de precaris o són no de la indústria i d'una producció excel·lent i extraordinària, sinó més aviat sempre amb un mínim, i aquest és més el meu terreny, el de l'experimentació de la imatge, que també conjugo
o junto amb les altres propostes, siguin performàtiques, escripturals, cígniques. El Jean-Clarence Lambert me defineix com acteur. Acteur vol dir art i actor. És a dir, jo segurament sóc un pèssim actor pròpiament dit, que pot fer un paper o un altre paper. Jo sempre faig el mateix paper, que és el Benet Rossell, però esclar, això em porta a ser l'actor de mi mateix i l'artor, diguem, i l'artista o artífex de mi mateix també.